Una escola del mar, de carácter públic, obert i transversal. Un centre que acosta la pràctica de la vela a tots els ciutadans de València sense distincions. Una porta oberta a gaudir del Mediterrani a través de la formació i el respecte al medi ambient. Un reforç per a l'educació de les noves generacions, de la integració social i la participació. Una forma de fer esport assequible, sostenible. Tot això i molt més és l'Escola Municipal de Vela, una aposta conjunta de l'Ajuntament de València i la Federació de Vela de la Comunitat Valenciana. Més de 21.000 alumnes s'han format en les seues 50 embarcacions durant els últims 5 anys. L'Escola Municipal de Vela està ubicada al seu ecosistema natural, la Marina Reial Joan Carles I, i és el centre de referència de la xarxa d'escoles de vela de la Comunitat Valenciana, una organització que vertebra la formació nàutica al llarg i ample del nostre territori, d'una forma reglada, homologada i cohesionada. Les nostres 45 escoles de vela treballen de forma conjunta amb els 60 clubs nàutics de la comunitat i estan obertes a tots aquells valencians que vulguin educar-se en el nostre esport. En els últims 5 anys i de forma creixent, milers de xiquets, joves i adults han gaudit d'aquest espai públic que recupera la ciutat. Gràcies a l'Escola Municipal de Vela que gestiona la Federació, milers de persones, la majoria veïns de la ciutat de València, han après a navegar i a identificar-se amb un mitjà tan propi i emocionant com la nostra mar. De forma paral·lela, li han donat vida i utilitat social a l'antiga dàrsena del Port de València, una de les zones de la ciutat amb més potencial turístic i ciutadà. Avui en dia, i producte de la demanda, la Federació ha optimitzat les instal·lacions per crear nous servicis, com ara l'Escola de Tècnics, una acadèmia nàutica, i les activitats lúdiques, formatives i corporatives al voltant de la goleta tirant, el buc escola de la Generalitat. L'Escola Municipal de Vela és la garantia ideal per a que les activitats nàutiques es mantinguin a l'abast de tots els ciutadans sense distinció d'edat, sexe i origen social, a través de valors com la superació, la responsabilitat, la vida saludable, el treball o la tolerància. Escola Municipal de Vela, perquè fer vela és fer ciutat.